Dissabte es va disputar en terres gironines la segona edició del Rally Platja d'Aro Terres de Catalunya, prova puntuable pel Campionat de Catalunya de Ral·lis, Copa de Catalunya de Ral·lis de Terra i Open de Terra de Catalunya. La prova de Platja d'Aro, organitzada per l'escuderia Myron, va plegar al centre d'aquesta turística població de la Costa Brava molts aficionats del motor, però també una gran unió de curiosos i turistes en una jornada pràcticament d'estiu. També aquí. Els participants a la cursa van haver de completar un exigent recorregut compost per dues passades a 3 trams cronometrats: Palamós-Cruïlles, de prop de 23 quilòmetres, Sant Sadurní als Metges, de prop de 15, i els Metges Cassà, de 10 quilòmetres i mig. Amb l'absència en aquesta prova de Nani Roma, els actuals líders del Campionat Català de Ral·lis de Terra, Josep Maria Membrado i Josep Ramon Ribolleda, van demostrar passar per un gran moment de forma, guanyant la prova amb un temps final d'1 hora, 21 minuts i 33 segons, al volant del seu Mitsubishi Evo 10. Membrado i Ribolleda van fer scratch en les dues passades pel primer tram, el més llarg i segurament el més dur, i on, curiosament, ells es van trobar més còmodes aconseguint treure els segons necessaris per dominar la prova fins al final. El dematí, quan hem sortit de fer els trams, fer els reconeixements, que ha sigut un ratll difícil, tot s'ha de dir també, perquè ens hem hagut de llevar a 4:45, fer els reconeixements, i haver fet els 3 trams, arribar a l'assistència i quan havíem de sortir, poder acabar ja era un èxit avui. Però bueno, acabar i aconseguir la victòria ha sigut un èxit encara més gran. Els trams eren molt complicats, molt difícils. El primer tram era molt trencador, hi havia molta pedra, molts trencats de les aigues. Era molt difícil, però bueno, hem pogut fer els reconeixements molt bé, les notes estaven molt ben fetes, i hem atacat des del primer tram, hem pogut treure unes miques diferències amb l'Albert i amb el Llinàs, i bueno, els altres dos ens anaven tan bé, hem pogut tornar a atacar la segona passada del segon i bàsicament hem pogut guanyar el ratll el primer tram. Amb ratllis aquests que són tan complicats és tan fàcil cometre un error, un trompo, un pinxasso, qualsevol problema amb el cotxe que no saps a veure què és el que pot passar i sempre tens aquell ai a veure com acabarà. Però bueno, hem arribat aquí, hem aconseguit la victòria i no podem demanar més. Nosaltres no hem guanyat mai un ratll de terra, sempre hi havia els rivals que eren Nani Roma i gent així que estan molt experimentats. Fa molta il·lusió haver guanyat un ratll del català i, a més amb un coeficient 8 de cara al campionat, agafem uns punts molt importants de cara al campionat. Anem dient que cada cop ens hem d'agafar més tranquils, sempre intentem córrer amb el cap, però un cop et poses el casco, aquelles ganes d'intentar guanyar sempre són les bones. Però bueno, hem fet aquestes dues d'asfalt i dues de terra, tenim un segon i 3 victòries, estem molt contents i a veure si podem continuar amb aquesta línia i aquesta mitja temporada que ens queda per davant ens vagi bé. En segon lloc van quedar la parella formada per Alberto Riols i Manel Muñoz, també amb un Mitsubishi Evo 10. Tot i no començar el rally de la millor manera, Riols i Muñoz van ser els més ràpids en 3 dels 5 trams posteriors i es van consolidar en la segona plaça final. Bé, content pel resultat, perquè ens pensàvem que no cabríem, hem perdut el protector de càrter en el primer tram del segon bucle i bueno, hem intentat atacar, però pensant que potser no podíem acabar si se'ns trencava alguna cosa del càrter i de més, no? Vull dir que no, satisfet pel resultat. Ens hauria agradat atacar una mica més i provar a estar a davant, però bueno, hem fet els possibles. Sí, hem arrencat el ratll que, a més, pel reglament ens donaven 2 minuts pel tema de la pols i no, a l'hora de la veritat no ho han aplicat, sortíem a 1 minut del primer i clar, ens hem anat trobant tota la pols i de fet ens feia difícil poder lluitar per la primera posició perquè no teníem les mateixes condicions de visibilitat, no? Llavors, doncs, tot i això, encara hem marcat 2 scratch en el primer bucle, vull dir, el primer tram hem fet un temps dolent perquè ens pensàvem que tindríem aquests 2 minuts, hem arrencat amb la finestra oberta, bueno, tot i això hem marcat aquests 2 scratch i llavors hem intentat remuntar el temps perdut en el primer. En el segon bucle hem continuat apretant, hem tornat a fer un scratch, però bueno, llavors hem tingut malauradament això que se'ns ha caigut el protector del cotxe i bueno, teníem que vigilar molt els salts i tot i bé, ja et dic, com que el terreny era molt complicat i trams llargs, bueno, hem intentat fer una mica el que hem pogut, no?, amb les mesures possibles. Els tercers a Platja d'Aro van ser Carles Llinàs i Joan Torres, que van completar el recorregut amb 29,8 segons més que el líder. Llinàs i Torra, que han tingut un inici d'any força irregular amb el seu Ford Fiesta, pujaven d'aquesta manera al podi per primer cop a la temporada. A Platja d'Aro van aconseguir fins i tot apuntar-se un scratch a l'últim tram del dia, els Metges Cassà. Sí,
Sí, més o menys ha sigut tota la prova entre segon i tercer i bueno, ara en definitiva hem acabat, contents. Els tramos, la composició del primer dels 22 quilòmetres estava bastant trencat, era perillós de tenir un problema, punxar o sortir-se, i el segon, doncs, bueno, més o menys també com el primer, i l'últim fantàstic, l'últim era molt maco, però contents, molt contents. Les sensacions han sigut molt bones, de fet el vehicle ara no ha tingut cap mena de problema, els pneumàtics han anat molt bé, el cotxe en si, l'equip tot, o sigui que en principi no tinc cap queixa, o sigui he tingut un petit error meu, que hem picat amb una pedra i hem trencat un trapeci de darrere, però bueno, tampoc ens ha perjudicat gaire. En dues rodes motrius, la victòria va ser pel 8è classificat de la General, l'equip format per Gabriel Reyes i Marcel Montpió, amb un Renault Clio Sport que van completar la prova gironina amb un temps d'1 hora, 29 minuts i 29 segons. En segona posició es van classificar Nieva Grau amb un Peugeot 106 i tercers van ser Guillemet Muntades amb un Seat Ibiza. Bueno, no estem acostumats a fer un tram de 22 quilòmetres, era molt trencat al principi, però bueno, són els ratllis, són les carreres, vull dir, s'han de fer del principi i final i són així. No, el cotxe bé, perfecte, s'han comportat tot, no hem trencat res, hem destrossat moltes rodes perquè estava molt trencat, bàsicament, però no, molt contents i amb el copilot perfecte, ens entenem molt bé. És un hobby per nosaltres, això. I venir aquí i poder fer tants quilòmetres, doncs, és un gran què. Recordem que la propera prova del Campionat de Catalunya de Ral·li serà ara el Ral·li d'Àger, que es disputarà el proper 9 de juny, també sobre terra.